tot el dia n'esteu xerrant. I te dic una cosa, al marge de l'existència dels països catalans que vosaltres constantment reafirmau en la vostra negació, això per ventura hauríeu d'anar al psicoanalista, vos diré una cosa, si no existissin els països catalans, els hauríeu d'inventar per la vostra supervivència, perquè el vostre xiringo se sustenta amb això, en pegar i pegar i pegar a uns països catalans que no existeixen i en donar lliçons del que és i no és el català, el mallorquí, el valencià. Això sí, no heu piulat, no heu dit ni mitja paraula mai en la vostra puta vida en català, mallorquí, menorquí, o com vulgueu dir-li la llengua que parlam tota la gent dels països catalans i que bàsicament és la mateixa. Vos hauríeu de fer mirar. Sou uns farsants i uns ignorants. Això sí, els hi serveix per omplir-se les butxaques, per viure a costa teva, a costa meva, a costa de tots, sense fer res més que crispar.